Cent 36 escriptors presenten en la Fira del Llibre de València les seues últimes creacions. Són molts internacionals. És el cas de l'escriptor britànic Jason Webster, que té diversos llibres sobre Espanya traduïts a 12 idiomes i editats en 14 països del món. A València presenta la seva última novel·la negra, inspirada precisament en la capital del Túria. O el toro te mata a ti es la primera novela del prestigioso escritor británico Jason Webster que es traduís al castellà de este protagonista Max Cámara, l'excèntric anarquista inspector de policía de València antitaurí que s'haurà d'enfrontar a l'assassinat d'un torero. Tot transcorre durant les falles, la verdadera inspiració de l'autor. Hay muchas explosiones, mucho ruido y claro, eso en parte es, forma parte de la inspiración de la novela, ¿no? Porque yo vivía aquí durante muchos años, mi mujer es valenciana y un día en Fallas digo, pues no, asesinar a alguien, tienes una pistola y matas a alguien en plena Fallas, nadie se va a enterar, ¿no? Porque es tanto ruido. Entonces, sí, tanta gente, entonces empiezo a pensar y digo, pues muy bien. Ubicar una novela negra en València, en Fallas, ¿no? Podria ser interessant. El desenllaç, com no, en la mateixa nit de la cremà. En les seues pàgines, altres racons de València es converteixen en escenaris d'un crim, com les aigües de l'Albufera. Webster es declara un autèntic enamorat de València, els seus racons i les seues tradicions, encara que no sempre sàpiga explicar-les. Pues intento explicar las fallas, no sé si lo consigo porque es algo tan extraño, tan raro. Y dices, no, es que vivo en una ciudad donde es como vivir en un campo de batalla durante 2 semanas al año, ¿no? Y dicen, ¿cómo? ¿Qué? ¿No? Entonces escribo esta novela, no, realmente es así. Y sí, no sé, me encanta esta ciudad, es una joya, realmente, es una joya. És la sexta novel·la ambientada en València d'un autor amb llibres traduïts a 12 idiomes i editats en 14 països del món. O el toro te mata a ti s'ha presentat a la Fira del Llibre de València.